Benvinguts a un nou Compodcast. Com ja sabeu, Compodcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la investigació o bé les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona i també de Terres de l'Ebre tenen a explicar-nos. I si recordeu, fa un temps enrere ja us vam presentar l'equip de futbol i també l'equip de bàsquet del Com. Però aquí sembla que la família creix i en aquest cas el Com suma ara una altra disciplina i en aquest cas hem creat el Club de Ciclisme. Per parlar avui amb nosaltres d'aquest club, tenim els que són els fundadors, les tres persones que han decidit tirar endavant aquest club, que en aquest cas estem parlant del doctor Javier García, del doctor Eduardo Marco i, finalment, del doctor Iván Dot. Amb ells tres coneixerem una miqueta com s'ha creat, què és el que volen fer i cap a on volen anar. Així que, sense més, arrenquem. Club de Ciclisme del Com. En aquest cas, Javier, la pregunta seria per tu. Sí. Quants membres sou i com sorgeix aquesta idea d'ajuntar-vos? Doncs som tres amics. Ens vam conèixer a la residència i vam tenir una afició compartida, que és el ciclisme. I arrel d'això, de fer sortides, anant fent curses, anant competint, vam descobrir que hi havia un campionat d'Espanya de metges de ciclisme. I arrel d'aquí, doncs, vam començar a parlar a veure si ens podíem organitzar d'alguna forma per poder participar-hi i apropar el ciclisme al col·lectiu mèdic del Camp de Tarragona. I així va començar una mica tot, és a dir, en sortides, cafès que anàvem fent, anàvem parlant d'aquest tema i al final, a poc a poc, ens vam anar engrescant i ens hem organitzat. I ara som uns 21 membres, més o menys, i continua creixent la família. Comença com una afició i acaba sent, no direm una professió, però sí com una addicció. Entreneu? Quan entreneu? On ho feu? Com ho feu? Bueno, pues, com ha dit el Javi, no? Pues amb el Javi ja fa més de 10 anys que ens coneixem i amb l'Ivan, pues, 8 o així, des de fa 8 anys que entrenem tots junts. Entrenem pues, quan puguem. Les guàrdies, tardes a l'hospital, ara tenim els tres nens, és complicat, però bueno, sempre intentem reunir-nos dues o tres vegades a la setmana. On entrenem? Pues quasi tot, quasi sempre, no? Entrenem per la zona de Reus cap a la muntanya, no? Tenim molt cap a les muntanyes de Prades, no? Cap al Montsant, no? Tot això. El Mussara també deu fer, no? Sí, Mussara, bueno, tot això és la nostra zona d'entrenament. Sí que és cert que baixem poc cap a la costa perquè hi ha més cotxes, no? No ens agraden els cotxes als ciclistes, però sí que pugem més cap a la muntanya i sempre estem per allí, això, dos o tres vegades a la setmana. Ivan, ja ho mencionava Javier només començar, com se us acut passar d'això de tres companys que sortíeu a rodar amb bici el cap de setmana o algun dia entre setmana a dir anem a muntar un club i escolta, anem a parlar amb el col·legi de metges a veure si ens pot donar un cop de mà? Doncs bueno, tot això va sorgir un dia parlant i allò que et vas engrescant entre els tres, que ens costa molt poc d'engrescar-nos a nosaltres tres, la veritat, de dir, ostres, i si ens apuntem al Campionat d'Espanya i anem a córrer, i llavors la idea de crear com un equip més gran per poder donar més visibilitat i també dins la cursa, pues, sentir-nos una mica com més, entre cometes, ciclistes professionals, no? De poder fer una grupeta d'ara tira un, ara tira l'altre, pues, vam plantejar la idea entre els tres d'ostres i si parléssim al col·legi de metges a veure si els hi convenç la idea, els hi agrada, si ens donaria suport i llavors per part del col·legi de metges van ser tot facilitats, els hi va agradar la idea i aquí estem. Què us van dir des del col·legi de metges? Aprofito també per posar aquí la falca. Ja ens vam reunir, però sí que m'agradaria que ells us expliquessin una miqueta com ha estat aquest procés, no? Aquí, la reunió que hem mantingut, quins acords s'han arribat i una miqueta com us ha pogut ajudar el Col·legi de Metges, perquè recordeu que el Col·legi de Metges dona un cop de mà tant al club ciclista del Com com també a l'equip de bàsquet i al de futbol. Així que explica'm una miqueta com va ser tot plegat. Doncs el tema de parlar amb el Col·legi de Metges ve una mica perquè tenim contacte l'Edu i jo tenim contacte amb el Toni Buñuel, que està amb l'equip de futbol, i ens va dir que segurament al Col·legi de Metges li agrada això, no? Proactiu, no? El tema de promocionar la salut, l'esport, i penso que bueno, que vam dir, hòstia, pues, si realment hi ha suport darrere i tal, pues, anem a preguntar al Col·legi de Metges a veure si li interessa aquesta proposta.
i realment, bueno, sí, sí, el, tu es podria dir una miqueta més. Tot facilitats, sí. Realment tot facilitats, des que vam parlar amb ells, no? Pues se va, no? Ens van dir, bueno, pues que ens ajudarien a crear un, no? Una equipació per l'equip, no només econòmicament, no? Sinó amb infraestructura, no? Poder fer briefings allà al mateix col·legi de metges, no? Poder fer una miqueta de red amb el resto de corredors del possible equip, no? I estem molt agraïts que el Col·legi de Metges ens ajudi, no? No només econòmicament, sinó infraestructures i bé, amb tot, vaja. Al final ens ajuda amb tot. Aprofito també per preguntar-te, Edu, que més enllà del que es practica esport, també la idea d'aquest club ciclista és fer una miqueta de, en aquest cas, comunitat. Sí, bueno, moltes vegades el que ens adonàvem els tres quan sortíem tots plegats, no? És que servia com a una miqueta de via d'escape, no? Perquè tenim pues, les guàrdies, tenim les mateixes inquietuds, bueno, els tres som metges, no? Com tots els que participaran en això, i bueno, pues, buscàvem gent com naltros, mateixes inquietuds, i que els agradava fer algo com a naltros, no? Llavors van començar a tirar una miqueta la canya a gent que coneixíem que practicava el ciclisme, i joder, el que ha dit el Javi, no? Que ara ja som 21 i creixent, i la idea és això, fer pinya, però amb persones que tenen les mateixes inquietuds que tu mateix, no? I que te poden ajudar també, no només amb ciclisme, sinó fora del ciclisme, no? Pues jo soc el resident d'anestèsia, bueno, pues jo quan era resident no sé què, no sé quantos, i vas xerrant i veus que, bueno, que la teva vida laboral no és tan greu, que tu pots passar bé i que a més el ciclisme t'ajudarà a tot això, a tindre una via d'escape. Doctors, és evident que esport és salut, i en aquest cas prescriure esport, que és un dels objectius, un dels objectius del Col·legi de Metges, de poder arribar a prescriure esport com un fàrmac més, no? L'esport en aquest cas és clau per evitar futures malalties. Sí, sí, és així. I moltes vegades els metges no prediquem amb l'exemple de l'esport. Passem moltes hores a la feina, no tenim la dieta adequada, no descansem el que toca, dormim malament... Vull dir que no som moltes vegades el reflexe del que hauria de ser una vida sana. Yeah. Llavors penso que a través de l'esport, i sobretot esports com el ciclisme, que és un esport que necessita poca infraestructura, és sortir, necessites una bicicleta, que la pots trobar des de tant cara com un cotxe de segona mà, molt barates i en bon estat, sí. és assequible per la gran part de la població, i és un esport que necessites poc material, és a dir, el mateix, pots complicar-te de material molt car, material relativament barat, i pots sortir al carrer, pots sortir sol, pots sortir amb gent, pots anar a la muntanya, és a dir, que és un esport bastant accessible, i et permet, si surts amb gent, permet doncs fer una mica de comunitat, no? Compartir mateix tipus d'afició, el que comentava l'Edu, oi? Exacte, i parlar una miqueta, pues, doncs fer això, doncs parlar una mica de les teves inquietuds, de problemes a la feina, problemes amb els amics, descarregar una mica totes aquestes emocions que portes al dia a dia, i després que és un esport que realment gent, per exemple, el ciclisme, per gent que té problemes articulars, gent que té, que pateix de problemes d'obesitat, l'esclerosi, hipertensió, és un esport que és un esport de fons, és un esport aeròbic, que realment... 100% aeròbic, quasi. Exacte, és a dir, sí, que... La intensitat al final la dictes tu. Exacte. Si vols anar a pujar un port o si vols anar a fer pla tranquil·let, la intensitat és molt regulable en el ciclisme. No és com el córrer, que depèn d'aquí, pues, al principi li costa molt, es veu frustrat perquè el quilòmetre ja s'ha de parar, que s'ofega, en canvi en bici... A nivell cardiovascular ets tu qui més ho pots dictar i més fàcilment de regular. I sobretot això, gent amb lesions també, hi ha molta gent lesionada que es pot beneficiar del ciclisme. Això ho veiem, sobretot l'Ivan i jo, que som traumatòlegs, amb això ho veiem, que la prescripció del ciclisme com a eina per la rehabilitació és molt bona, és una molt bona eina, i per tant promocionar des del Col·legi de Metges un equip de ciclisme, doncs diu molt, no? d'aquesta visió més enllà de medicina, més social. Correcte. I més a promoció de la salut per part del Col·legi de Metges. Doctors, parlàveu també, des del principi ho hem mencionat, no? Que teniu en ment un campionat des de fa temps ja, que es ve organitzant en diferents col·legis d'arreu de l'Estat, un campionat de ciclisme nacional. Com funciona?
Doncs realment és un campionat que està obert a tots els col·legiats d'Espanya, uh-huh. És a dir, pot anar qualsevol, ja sigui de caire més competitiu o d'anar a fer una cursa com més social, no? O sigui, també el nivell de competitivitat el dicta cadascun, és obert a tothom, i normalment es sol fer a finals de maig, principis de juny, a diferents seus a nivell de l'estat, uh-huh. I els recorreguts, pel que hem estat mirant en les últimes edicions, solen ser uns recorreguts d'entre uns 70, uns 60 i uns 80 quilòmetres normalment, amb entre uns 500 i uns 1.000 metres de desnivell positiu. Assequible. Assequible per tots sí. els públics. Llavors, tornem a lo mateix, no? La intensitat en què la vulguis fer dependrà del nivell de competitivitat que tu li vulguis aportar aquí, no? Si ets molt competitiu, doncs intentaràs anar al màxim, i la gent que ho vulgui fer més a nivell social per anar a passar el dia i passar-s'ho bé, pues, també ho pot fer. El Club Ciclista del Com hi anirà? Sí. Aquesta és la idea. Bé, si podem, sí, no? Sí, i tant, sí, sí. Si les guàrdies en respecte... No, sí, en principi la idea, ens hem organitzat i tenim el compromís de la màxima quantitat de gent que hi vulgui anar, hi anirem a fer el millor paper possible, és a dir, el que estàvem dient de la intensitat. Realment s'ha de dir que hi ha molt nivell. És a dir, això us volia preguntar, sí. si és un tema d'anar a passar el dia o la cosa... La missió, és a dir, al final és una trobada de metges i és doncs passar el dia, els metges que comparteixen l'afició del ciclisme, però clar, és això, no? La cosa s'ha anat perfeccionant, la gent entrena al món amateur, nosaltres venim de competir al món amateur des de ja fa anys i hem vist que hi ha hagut amb això dels entrenadors, nutrició, hi ha hagut un canvi brutal de nivell, uh-huh. i el nivell ja ha crescut moltíssim, i ho veiem amb els ritmes de l'any passat, ja van ser uns ritmes realment de carrera bastant elevats, vull dir, el que va guanyar va portar uns ritmes no direm de professional, però sí que són ritmes que ja estan a prop de nivells de Federació Catalana, Campionats d'Espanya, vull dir que és un nivell alt. Vull dir que haurem d'entrenar hores. I patir una mica també. Us volia preguntar, us plantegeu vosaltres, o en aquest cas junt amb el Col·legi de Metges de Tarragona, d'arribar a organitzar un campionat nacional de ciclisme de metges? Sí, no, clar. O sigui, també és una de les grans idees, no? Ficar Tarragona, no, al mapa. I a més aquí tenim una situació perfecta, un clima bo, ara mateix no, però bueno, tenim un clima que és molt bo a tot Tarragona. Tenim hotels per poder organitzar aquest tipus d'events espectaculars i la carretera que tenim aquí és un paradís ciclista. Sí. La gent no, Tarragona no és molt coneguda, no, a nivell nacional. Però nosaltres que entrenem aquí és que no té res a desitjar a cap altra zona d'Espanya. Tenim tot el que necessitem per entrenar i per ficar-nos forts o per només sortir a fer una sortida social. De fet, ells, abans de començar l'entrevista, ja ens ho deien, que fins i tot ja tindríeu rutes pensades en el supòsit de poder optar a celebrar un campionat com aquest, oi? Sí, sí, així és. Sí, sí, és que ja portem molts anys rodant per aquí i realment el que deia l'Edu, realment Tarragona, Terres de l'Ebre, realment és un paradís ciclista. És un paradís ciclista que la gent que li agrada el ciclisme i que entén de ciclisme, quan vas per Espanya o per altres zones d'Europa i parles de Tarragona, hi ha molta gent que ho coneix. Uh-huh. Coneix el Montsant, coneix els ports de la zona de Prades, coneix el Montcaro, vull dir, és un lloc on, per exemple, la Volta a Catalunya, en finals al Montcaro, vull dir, tota la serrada de la muntanya, de la muntanya de Prades, tot això, és conegut al món ciclista i realment és un lloc ideal per fer una competició de ciclisme, perquè tens ports de diferent duresa, tens carreteres en molt bon estat, que hi ha altres zones d'Espanya que no té, o l'orografia és molt plana, mm-hmm. o tenen molta muntanya però la qualitat de l'asfalt no és tan bona. Aquí es dona la sort, no?
la confluència de bona qualitat d'asfalt amb no molt de trànsit i bons ports, vull dir que és un lloc perfecte per la pràctica de ciclisme, a banda de la meteo, que és increïble. Uh-huh. A banda del vent, que sí que és veritat que que sí que molts dies et pot complicar una mica la sortida, però els dies que no fa vent i que fa sol, és una meravella sortir en bici per aquí. Doncs de ben segur que des del Col·legi de Metges se'ls donarà un cop de mà per muntar aquest campionat. Anem acabant. Això sí, m'agradaria que m'expliquéssiu, perquè hem parlat del club, hem parlat dels objectius i com us heu format, però, i que sou ja 21 membres, però si algú té intenció de poder juntar-se amb vosaltres per sortir a rodar, com ho pot fer? Bueno, la idea és que és un grup obert a tothom, a tot col·legiat que estigui al Col·legi de Metges de Tarragona. Llavors, des del Col·legi de Metges es poden posar en contacte al Col·legi de Metges, es facilitarà algun dels nostres tres contactes, que som els administradors del grup de WhatsApp, s'introduirà el membre al grup i a partir d'aquí, pues, si vols continuar o vols sortir amb les sortides que anirem organitzant, pues endavant. Llavors, en un futur ja es mirarà si hi ha, per exemple, molta gent hi ha més gent de les Terres de l'Ebre també, que ara no tenim encara ningú, que és la part que més coixa tenim cap a les Terres de l'Ebre, pues, llavors ja es anirà mirant d'anar fent sortides una mica a cada lloc, però la facilitat de poder-hi entrar serà a través del Col·legi de Metges, que donaran el nostre contacte i nosaltres tres, pues, introduirem el grup de WhatsApp, i si en algun dia, pues, es fa algun briefing o alguna reunió a la sala d'actes del Col·legi de Metges, correcte, també això se sabrà i podrà assistir tothom qui vulgui, que seran totes obertes. De totes maneres, en les properes setmanes també està previst, al igual que ja està dins del web allotjat, el tema de l'esport del Col·legi de Metges, on podeu trobar els contactes de l'equip de futbol, també de l'equip de bàsquet. Ara, en les properes setmanes, trobareu, com bé deia en Ivan, en aquest cas, tots els contactes per poder formar part d'aquest club ciclista, ja sigui per sortir a rodar un cap de setmana o bé, doncs, posar-se més serios i poder preparar-se també al campionat. Eduardo, Marco, Javier García i en aquest cas Ivan Not, moltíssimes gràcies, molta sort, molt pedal i a veure si el proper campionat es pot fer aquí a Tarragona. I tant, esperem que sigui així. Doncs moltíssimes gràcies i ja ho sabeu, si voleu sortir a rodar amb aquests tres professionals de la medicina i també del ciclisme, el contacte ara de moment el tindreu amb el Col·legi de Metges de Tarragona. Moltíssimes gràcies per veure'ns i també escoltar-nos. Ens veiem i ens escoltem en un proper Compodcast ben interessant. A reveure!